extremitats contra la cinc de final, on us espera una bossa en txequi amb un fuet, un moments previs, 9 minuts mal comptats. Ara... Atenció, atletes, anem entrant, sisplau, sobre la zona tancada, la zona delimitada per tanques, estem situant sota l'arc, els 200 atletes, corredors i corredores. Ya, Alberto.